Bé, entendre els problemes socials, de salut i tants altres camps des d'un punt de vista estructural és fonamental, perquè en molts casos tendim a tenir una visió dels problemes molt curta, molt reduccionista, molt immediata. Hem d'entendre les causes estructurals, les causes fonamentals, les causes que hi ha darrere que estructuren, que conformen la nostra societat, bé sigui des d'un punt de vista econòmic o polític, o lligades en el poder, o a nivell ecològic, etc. És ben cert que moltes vegades, a més, aquestes causes no produeixen un sol efecte immediat. Posem per cas la pobresa. No comporta un sol problema, comporta problemes de salut, comporta problemes d'angoixa, de salut mental, comporta el problema de no poder pagar el lloguer, comporta molts altres problemes que necessitem estudiar conjuntament. Si solament estudiem un dels símptomes o un dels problemes lligats a la pobresa, no entendrem bé el fenomen, per una banda, i per una altra banda tampoc entendrem bé com i per què es produeix la pobresa i com es pot erradicar la pobresa. Els científics socials tenen molts reptes. Tenen el repte d'intentar entendre fenòmens molt complexos que tenen a veure amb com es conforma la societat, la psicologia, la cultura, l'economia, i necessitem normalment un treball transdisciplinar, amb moltes disciplines que estan analitzant els fenòmens des de punts de vista diferents, des de teories diferents, amb mètodes diferents, amb dades diferents. Tot això ho hauríem de posar en conjunt per tenir una visió crítica de quins són aquests problemes, molts dels quals són invisibles o invisibilitzats, i a més per entendre quines són les seves causes. Els científics tenen un paper molt important des del punt de vista crític, com dic, però per altra banda necessitem també una acció ciutadana, no solament una acció de determinats polítics, que sigui el màxim democràtic possible, que faci front als principals problemes, i que són molts, de la societat avui dia.